Pau Vallvé és un jove músic de Barcelona que, a banda de treballar com a mesclador, com a productor i com a compositor de bandes sonores, també ha tingut temps de crear-se un alter ego que ha batejat amb el nom d'Estanislau Barbet. Aquest curiós personatge, l'Estanislau, acaba de treure un primer disc molt particular. A l'UPS hem decidit visitar aquest polifacètic artista. Un que de tan llest és tonto i un que de tan tonto és llest. Aquest és el títol del disc amb què Estanislau Bardet es presenta en societat. Amb aquest àlbum de debut, Bardet ens dona a conèixer el seu particular univers plegat d'ironia i humor sense complexes i fa apologia d'un corrent artístic que és tota una filosofia de vida, el lletgisme. Estanislau Bardet és el germà imaginari fric del músic Pau Vallvé. Decidim fer-li una visita a domicili, sobretot perquè és aquí mateix on va néixer el projecte de l'Estanislau. De fet, aquest peculiar personatge es va gestar en el blog lletgista Llemxes en Escabeig, un divertimento amb què en Pau s'escapa de l'estrès de la feina. Com neix aquest senyor, Estanislau? La meva manera de passar pàgina o d'evadir-me va ser fent això, no? Començant a fer temes en català així, en broma i tal, pels amics i prou. Fins que en vaig tenir bastants i vaig dir monto un disc, monto un personatge, monto un blog. Una de les gràcies que té l'Estanislau és que passa de tot i que fa la seva, no? Que és una de les coses que el Pau Vallvé enveja de l'Estanislau. Mosqueta morta, torre castanyes, xitxarel·lo, cagandanes, nas de por... L'Estanislau Bardet és, si més no, un apòstol del lletgisme. Què és el lletgisme? Pues el lletgisme, en el fons, és dir... Mira, em ve de borrascar-me el cul i me'l rasco ara mateix, o... Quan ve de gust dir una tonteria i no tindré vergonya de fer el burro perquè queda malament. Portar una mica la contrària simplement per tocar els collons. Era com una manera de protestar, de dir jo no vull ser guai. I aleshores l'Estanislau i el lletgisme us comuniqueu i us articuleu a partir d'un blog. I què hi podem trobar en aquest blog? En aquest blog, a part de... Bueno, hi ha l'explicació del que és el lletgisme, doncs trobaràs també MP3 per sentir, les lletres per llegir i el videoclip del primer single. Bueno, jo ho entenc més com una crítica als videoclips aquests MTV, no? Que sempre surt l'artista, tio bueno, en primer plano i tot de ties bones a darrere. Doncs, si volen pits, doncs donem pits, no? I llavors vaig posant aquí en el blog una convocatòria de necessito pits per fer un videoclip. Per fer país i insultem. Però en Pau Vallvé té altres projectes musicals més enllà de l'Estanislau. Per exemple, Oak, una proposta més melancòlica amb cançons en anglès. Ell mateix dissenya les portades dels seus treballs, una herència dels seus estudis de Belles Arts. En Pau Vallvé també treballa com a compositor de bandes sonores per a publicitat i sèries de televisió, com Porca Misèria. Darrerament ha fet el salt a la gran pantalla i signa la banda sonora de l'angoixant film Zulo. Com arribes a fer la banda sonora d'una pel·lícula? Bueno, la primera, que és Zulo, vaig arribar-hi perquè el director va sentir el Post-Diluvian, que és un disc que vaig fer el 2004, i li va agradar i li va semblar que quadrava, perquè Zulo és una pel·li molt fosca. Posa un a composar una banda sonora, com funciona. Ah, no, jo no si tenia... et donen una pel·li, tu la mires... Jo no tenia ni idea, havia fet un curt i havia fet quatre coses, però vull dir, així en sèrio no havia fet res. No? I llavors, clar, el tio em portava les seqüències, m'explicava cada seqüència que volia dir, perquè a més la putada d'aquesta pel·li és que no parla ningú, pràcticament. O sigui, el tio està sol amb un pou i només les mirades i la música han d'explicar què passa. No? I llavors a cada seqüència doncs, érem aquí, el tio està pensant, o has de fer entendre que el tio està pensant no sé què. No? I llavors... I tu què fas? Bueno, posar-te molt en el personatge, mirar-te molt l'escena aquella, revertir-te-la i tornar-te boig fins que estàs com ell, no? I llavors és bastant depriment. I arrel d'això també va sortir l'Estanislau Bardet com a necessitat de sortir d'aquí, no? Estoy de puta madre! I quina relació hi ha amb el director? O sigui, fins a quin punt és important el seu criteri? Fins a quin punt hi ha molta discussió? No sé, amb altres directors, amb aquest ha sigut de puta mare perquè... El Carlos Martín, una de les coses més bones que té és que sap delegar i sap confiar en el que li fa la feina, no? I el que sí que vam parlar moltes hores de com volia ell, m'ha ensenyat molta música de referència, com ell ho veia i tal. Llavors jo li feia i ell em deia, mira, sí, això m'agrada, però no sé què. Però molt, he tingut molta llibertat i això està... és d'agrair.
Per viure de la música, en Pau Ballbé no li cal sortir de casa. Aquest és el seu estudi. Aquí produeix i mescla els seus discos i els d'altres grups. També aquí mateix compon i enregistra els seus encàrrecs per a publicitat i televisió. Tinc tot el pack, diguéssim, no? O sigui, no crec que m'agafin perquè sigui molt bo, sinó perquè els hi dono tot fet. I llavors, clar, els hi composo, els hi gravo, els hi toco, els hi mesclo i els hi dono tot ja quadrat. Escolta, m'he llegit que li poses nom a les màquines? Sí, sobretot als pedals de guitarra. I els discs durs també he llegit. Sí. Home. Llavors aquí tinc el Calixt, el Vicenç, el Ramon, la Mari Carmen i el Josep Anton. Ui, jo em quedo molt més tranquil sabent que la cançó aquesta està, la té el Vicenç que no que la té el C. Sí. Això són els pedals de guitarra. Hi ha el Chimo, hi ha l'Alba, que aquesta perquè és un pedal lopejador que se't fa de dia i per això aquest nom. Aquesta és la Felipa, l'Edu, hi ha uns quants. I aquest d'aquí és el Jesús, perquè és l'afinador i és el que diu el que està bé i el que està malament. Deixem el Pau Ballbé amb la guitarra i els pedals, els quals ara ja coneixem pel nom de pila. Precisament, un dels molts projectes d'aquest músic hiperactiu és oferir concerts en solitari amb les seves màquines, mentre preparen noves cançons per l'Estanislau i una altra banda sonora pel cinema.